vau descobrir Can Fararols, què vas sentir? No gran cosa, perquè no sabíem què era, O sigui, quan descobreixes una paret, unes parets, uns murs, el que sigui, a veure, sí, la primera vegada et fa una certa emoció, la primera vegada, la segona vegada menys, i la tercera ja no diré que és igual, però ja és com, no sé, com més rutinari, no? Aleshores, Can Fararols, quan vaig descobrir les primeres parets, vaig pensar, ja tenim un altre jaciment nou, que no era nou, que ja m'imaginava que tenia a veure amb el jaciment de la Gran Via i el del col·lector, que havia descobert el carrer Jacint Verdaguer i tot això, però que tenim una altra part del jaciment. Després, quan vam veure la planta, vam tenir el jaciment delimitat, que vam començar a baixar i vam veure que la planta era de forma octogonal, aleshores la cosa va canviar. Perquè vam dir, l'ha canviat. Perquè clar, a més veient que les parets tenien l'alçada que tenien. Aleshores sí, puc garantir-te que vam estar, l'equip que estàvem allà, tots, del primer a l'últim, tots. La primera setmaneta que vam treballar allà, vull dir, vam estar una mica com se'ns queia la bava a tots, des de Catalunya que sortíem. Creus que podries trobar que es podrien trobar restes similars de Can Fararols de nou? O sigui, a Premià? Home, com els de Can Fararols em sorprendria bastant. Em refereixo a un edifici de planta octogonal, Em sorprendria molt perquè, clar, si a tot l'Occident Mediterrani tenim 3, màxim 4 edificis com aquest, i edificis, no habitacions, sense planta octogonal sí que n'hi ha més, però edificis grans, d'aquests 700-800 metres quadrats, si en tenim 3 o 4 a tot l'Occident Mediterrani, em sorprendria que 2 estiguessin a Premià, seria molt sorprenent, no? Ara, trobar altres restes arqueològiques a Premià? Segurament, sí. T'hagués agradat viure en aquella època? Que si m'hagués agradat viure en aquella època? Segurament no, perquè, a veure, faig una mica aquella observació que diu que m'agraden els temps passats, però prefereixo viure els meus. Com unes estructures tan velles s'han conservat en tan bon estat? Per l'aparell constructiu. És a dir, quan tu construeixes una paret amb el sistema de l'encofrat, que us vaig explicar allà, amb el sistema de l'encofrat, clar, tu estàs lligant pedra amb calç, sorra, i aleshores estàs fent una massa compactada. Aleshores, si aquella massa compactada, una vegada s'abandona, es deixa d'utilitzar, s'abandona, doncs és coberta per metres i metres de sorra, clar, tot allò ho preserva. Aleshores és la combinació de les dues coses el que fa que estigui tan ben conservat. És a dir, per una banda l'aparell constructiu, per una altra el cobriment. Jo sempre faig una mica la conya de que la sorra de la ria de Premià ha actuat una mica com les cendres del Vesuvi a Pompeia, salvant les distàncies, naturalment. Per què després de trobar aquestes ruïnes el 1969 es va esperar fins al 2000 per declarar-la com una antiga vila tan important? No, a veure, t'explico. L'any 69, quan es va descobrir el que són les restes de la Gran Via, el mosaic i les parets i demés, clar, què passa? Que la legislació no era com la d'ara. La legislació era molt diferent. Aleshores, vam tenir sort, entre cometes, de que el promotor de les obres tingués una certa sensibilitat i avisés el Museu Arqueològic de Barcelona, que era aleshores, a vegades el Museu d'Arqueologia de Catalunya, perquè vinguessin i ho documentessin. Perquè la majoria de casos et puc assegurar que no era pas així, és a dir, es trobaven unes restes romanes o qualsevol tipus de restes arqueològiques i... màquina i avall, per no destorbar. Això era el modus operandi habitual. Aleshores, aquest senyor va fer això, es va poder documentar aquest petit sector. El problema és que, com que la legislació no era la que és ara, no hi havia obligació de fer els controls arqueològics que estem fent ara. Jo he dit moltes vegades que si la zona de Can Fararols, de Premià, s'hagués urbanitzat a l'actualitat, o fa 10 anys, és igual, quan hi havia les lleis que hi ha ara, segurament ara tindríem un dels complexos d'època romana de tipus rural més importants de la península Ibèrica. Perquè és que és així. Aleshores, clar, allà urbanitzant tot aquell sector es va destruir molt.
molt. Vam poder salvar 4 peces mal comptades, sense documentar arqueològicament res, vull dir, d'una forma molt precària, gairebé sense metodologia científica. No, sense metodologia científica. Aleshores, la primera oportunitat que vam tenir de poder intervenir científicament en el sector va ser quan va construir un col·lector, a finals dels anys 90, l'any entre el 99 i el 2000. Aleshores, aquí sí que vam poder intervenir. I efectivament vam documentar-la, no és que no tenien dubtes, vull dir, era gairebé matemàtic que sortís allà. I va sortir. Va ser la primera vegada que a més vam poder determinar per primera vegada tota l'estratigrafia, tota la seqüència cronològica del jaciment, almenys d'una part del jaciment. I després va venir Sant Ferrarons, la física octogonal, després també va venir les obres que es van fer el doctor Ferran, que també es va poder documentar una altra part del jaciment, però clar, és una mica el que vaig explicar aquest dia a Sant Ferrarons. Si el trencaclosques té 100 peces, en coneixem 15. Clar, és molt difícil fer les coses. Vau tenir complicacions a l'hora d'excavar? Permisos, pressupost, treballadors? No, el pressupost... El problema principal va ser el pressupost. És a dir, perquè l'Ajuntament en aquell moment no tenia massa líquid, això a l'Ajuntament és bastant habitual. Tema permisos, no, cap problema. Podíem haver tingut problemes amb l'obra, amb els promotors de l'obra, però no va ser així, de cap de les maneres, al contrari, ens van donar tota mena de facilitats. De fet, us diré que no havia vist mai una excavació amb tan bon rotllo entre els arqueòlegs i la promotora, no ho havia vist mai. En aquest sentit, la cosa va anar molt bé. A nivell pressupostari, la cosa era més justeta, però bueno, ens vam arreglar una mica i ja està. Qui va ser l'impulsador a fer les excavacions? El propi jaciment. És a dir, quan tu descobreixes unes restes, segons la llei de patrimoni, la llei que hi ha vigent ara, la llei 993 del patrimoni cultural català i tot això, doncs t'obliga que quan hi ha una obra, doncs, en cas que aquelles restes perillin la seva estructura, la seva integritat, etc., doncs s'han de documentar. Aleshores, quan tu descobreixes un jaciment, enmig d'unes obres, és impepinable que s'ha de documentar d'una manera o d'una altra. Per això dic que va ser el propi jaciment el que va donar el pistoletazo de sortida. El que passa que, clar, també és veritat que una mica va ser la idea de fer el control d'aquelles obres, diguem-ne, va ser iniciativa meva, bàsicament basada en la proximitat amb les altres restes. Clar, hi havia molts... A veure, jo tendeixo sempre a mirar-me quan hi ha remocions de terreny, com que conec la comarca en la que visc, sé que hi ha moltes possibilitats que surti alguna cosa. En alguns llocs més, en altres menys, però sempre normalment tendeixo a mirar-me. Ara, per exemple, he estat fent els controls arqueològics en pobles dels Països Catalans i també he trobat cosetes bastant més antigues que les de Can Ferrarons, en les actuals. Se sap exactament quan es va construir l'edifici de Can Ferrarons? L'octogonal? Sí. Aquí tenim un petit problema cronològic, perquè com que construeixen l'edifici amb la tècnica de l'encofrat, aleshores, clar, entre la rasa de fonamentació i la paret no hi ha cap distància, no hi ha separació. A la majoria d'estructures d'època romana o d'altres èpoques, fins i tot, la rasa de fonamentació és més ampla, sol ser una mica més ampla que la paret que s'hi construeix. Aleshores, el material arqueològic que queda dipositat, que es perd, que queda d'aquella època que entra dintre la terra, qualsevol cosa d'aquestes, aquell material arqueològic t'està donant una mica l'època que s'aixeca aquell edifici. És el material que hi ha a la rasa de fonamentació, per tant és el més antic. Però clar, a la nostra època no, en aquest jaciment, perquè té la mateixa amplada, per tant no hi ha material arqueològic. Aleshores, ho has de fer una mica per paral·lelismes amb altres construccions. Si anem als paral·lelismes, resulta que els jaciments de Valdetorres del Jarama de Madrid, que són l'altre paral·lel que tenim, l'edifici octogonal, o el de Coïmbra de Portugal, ens donen dates tardanes, dates de baix imperi, segle III, segle IV. Clar, teòricament hauria de ser així, aquest també. Per què? Perquè són edificis que normalment s'acostumen a construir a la baixa romànica. Però què passa? Que n'hi ha d'altres que no és així. Per exemple, a prop de Roma, a un lloc que en diuen Viterbo, van aixecar un edifici de planta octogonal també, que no era gens espectacular, la planta era octogonal, això sí,
però era un jaciment que no era, o sigui, un edifici que no era ni residencial, perquè era un trull d'oli. Us en vaig parlar aquell dia, a la visita. Clar, un trull d'oli vol dir un lloc de fer feina, un lloc agrícola que porten les olives recollides i les posen a moldre i treuen oli. Clar, és del segle I abans de Crist. Estem parlant de 500 anys abans de l'Eix Imperi, gairebé. Clar, aleshores dius, bueno, el paral·lelisme que sempre fas, clar, sempre estàs dient, no, és que es tracta d'arquitectura, és una arquitectura d'aquestes de tipus luxós, de prestigi, i el prototip arquitectònic seria la Domus Aurea de Neró. També té una planta octogonal. Jo no n'estic tan segur. Aleshores, què et dic? Et dic que és probable que la facin, l'aixequin cap al segle III, segle IV, però què passa? Que a més de no tenir aquests elements que ens donarien la rasa de fonamentació, si és material arqueològic, resulta que en la segona fase d'ocupació d'aquest edifici, al segle V, tot el que hi havia d'abans ho destrossen, ho desfan, ho arrasen, no deixen res. Aleshores, què passa? Que no tens cap indici cronològic que puguis dir, escolta, sí, en alguns llocs ha sortit algun material antic, més antic, han sortit alguna sigil·lata hispànica, això podria apuntar cap a l'època Flàvia, finals del segle I, començament del segon, és possible. Tenim, per exemple, si mires la paret constructiva, les parets, tenim algunes peces de ceràmica reaprofitades, que són sobretot àmfores de vi, del tipus Pasqual I o del segle IV, això també apuntaria al segle I després de Crist, però tots són indicis. O sigui, no tenim una data clara d'aixecament de l'edifici octogonal, no la tenim. Sabem el final, però al principi no. Per què van enderrocar la casa pairal si era una de les restes de l'excavació? La casa pairal t'estàs referint a la masia de Can Ferrarons? No, a veure, la masia de Can Ferrarons és una cosa molt diferent, no té res a veure. La masia de Can Ferrarons és una casa construïda als anys 40, si no recordo malament, però que no tenia cap mena de valor ni arquitectònic, ni artístic, ni res de res. Simplement era una casa que es va haver d'enderrocar perquè es volia fer la biblioteca, s'havia de fer les restes d'edificis que hi ha per allà d'anar i viure i tot això, però que a veure, la casa de pagès no tenia res a veure amb el jaciment. De fet, el propi senyor Ferrarons, el pagès, el propietari, doncs es va quedar molt sorprès quan va veure això. Perquè clar, les restes apareixien a 3 metres de fondària. Ell no en tenia ni idea que existia això. Creus que s'hauria d'excavar més enllà de Can Ferrarons per les possibles restes que diuen que hi ha? A veure, de fet, nosaltres, quan vam fer els seguiments d'obra, el que és tota l'àrea de Can Ferrarons, la que s'ha urbanitzat en aquest sector, la vam seguir tota. Fins i tot hi van haver controls arqueològics més amunt de Can Ferrarons, que no ens van donar material sobrevingut, material deixat per la riera, i fins i tot es va fer un control arqueològic en el lloc on havia la biblioteca, que aquest el vaig fer jo. I tampoc no va sortir bé, va sortir algun material arrossegat, però poca cosa més. Ara bé, si tu em dius l'àrea de Can Ferrarons, t'estàs referint a l'àrea que hi ha entre els edificis del Blau Premià o Vall Premià, no sé dir, més tot el que hi ha als carrers i més... Sí, s'hauria de fer perquè si com a mínim tindríem més informació. El problema és que sabem de restes que existeixen, que estan soterrades, però que ara mateix no s'hi pot accedir perquè hi ha edificis al seu damunt, bé perquè hi passen els carrers i no pots deixar allò tallat, per una sèrie de circumstàncies, però algunes restes antigues més sí que hi ha. De tota manera, penseu que hem perdut un tant percentatge molt elevat de restes arqueològiques que ja no recuperarem ni més, perquè la majoria d'aquests blocs de pisos tenen pàrquings i els pàrquings han destruït el que hi havia, no ha de ser res. Per tant, les continuïtats no les coneixem mai. Es convertirà en un centre turístic? Podria ser. Una de les idees era donar-li a Can Ferrarons una visió, diguem-ne, per sentit turístic intern, turisme extern, turisme escolar, si vols, tercera edat. A veure, el jaciment s'ha de difondre.
Jo penso que això és bàsic fer. Per què? Perquè no serveix per res que el tinguem allà soterrat i sense més, quan és realment un patrimoni molt important, no hi ha de premiar, sinó jo diria de tot Catalunya. Per tant, estem treballant amb aquesta visió, de difondre aquest jaciment i el seu coneixement. On podem trobar les coses que es van conservar? Les coses que es van conservar, a banda d'estar en el propi jaciment, doncs en el museu d'Estampació Tèxtil, hi ha la majoria dels materials, i després en el Museu d'Arqueologia de Catalunya, a Barcelona, de moment encara hi són el mosaic i els materials que es van excavar l'any 69. I aquests els hem demanat perquè ens els cedeixin per poder procedir a la musealització de Can Ferrarons. Creus que tots aquests objectes, una vegada estat acabat el museu, haurien de formar part d'ell? Depèn. El material arqueològic, sobretot el material arqueològic moble, és a dir, ceràmiques, metalls i més, normalment tenen dues destinacions. Una vegada ja s'han estudiat i publicat, una vegada estudiats i publicats tenen dues destinacions bàsiques. Una és l'exposició i l'altra les caixes del magatzem. Clar, hi ha molt material i hi haurà part d'aquest material que serà exposable, jo crec que serà un percentatge relativament baix, perquè clar, si exposes tot el que excaves, clar, ens veiem molt, per exemple, hi ha caixes i caixes i caixes de fragments de ceràmica que només són això, són trossos de ceràmica trencada, no tenen ni forma, són trossos de paret, per exemple. Clar, aleshores no té sentit exposar això. Ara bé, exposar elements arquitectònics, elements de ceràmiques més o menys vaixelles, peces senceres, vaixelles, plats i això, per donar una mica la pauta de com es vivia, fins i tot de què pensava la gent en aquests moments, hi ha un material que et pot ajudar en aquest sentit, doncs això sí s'ha de poder exposar. Però pensa que els museus normalment exposen un 5% dels seus fons. El que veus exposat en un museu, qualsevol museu, sol ser entre un 5 i un 10% dels seus fons. La resta està tot emmagatzemat. Això no treu que un dia organitzis, no sé, ara m'invento, per exemple, dius, escolta, mira, tenim, no sé, de la ceràmica romana de Can Ferrarons, doncs, escolta, anem a veure la vaixella de taula. Què tenim de vaixella de taula? I aleshores fem una exposició, no potser no tota, però amb gran part de la vaixella de taula. Per exemple, les sigilates. Tenim sigilates, doncs tenim paleocristianes, tenim africanes d'est, tenim africanes est, tenim, en fi, tots els... O anem a fer una exposició sobre les àmfores, o sobre la vaixella comuna. Com cuinaven aquella gent? Doncs mira, cuinaven amb aquestes vaixelles, amb aquestes olles, amb aquestes cassoles, amb aquest... M'entens? Una mica això sí que se sol fer. I és correcte escriure Can Ferrarons en va? No. A veure, Can Ferrarons, la grafia correcta és Can Ferrerons. El que passa que, clar, les grafies són hereves del seu temps. Vull dir, si en un moment determinat, doncs quan algun avantpassat o passada del senyor Ferrarons actual doncs va inscriure el seu nom en algun puesto i l'escriba, qui escrivia, no en sabia prou de català i volia escriure malament, aleshores ja li ha quedat malament. Per això a vegades veieu cognoms que són el mateix cognom i que s'escriuen diferent. Per exemple, jo què sé, el cognom Tarter, hi ha qui ho escriu Tarter amb un accent a la E, i hi ha qui escriu Tarter. Són dues grafies del mateix cognom. És un exemple més. Vale, doncs fins aquí. I